Fins ara hem après dues coses, que la sardana es compon de dues melodies, la curta i la llarga, i també hem après a ballar els passos curts i els passos llargs. Els passos curts serveixen per ballar la melodia curta, que en direm tirada de curts, perquè està ballada amb els passos curts. I els passos llargs serveixen per ballar la melodia llarga, que es diu tirada de llargs. Ara tocaria practicar amb música, però és interessant conèixer una mica primer l'estructura de la sardana. La sardana consta de 10 tirades i així es balla a l'Empordà. Més tard va sorgir l'estil manresà, que proposava una reducció a 7 tirades, és a dir, 3 tirades menys. Aquest estil de 7 tirades està força extès. La gràcia de les 7 tirades és que és menys cansada de ballar i dona més variació de repertori a la cobla. En aquest vídeo comentaré l'estructura i braços de la sardana de 7 tirades. De totes maneres, deixo al final un esquema de les sardanes de 10 tirades i de les sardanes de concert, que només en tenen 4. Les sardanes de 7 tirades comencen amb 2 tirades de curts, segueixen amb 2 tirades de llargs, una altra tirada curta i finalment 2 tirades llargues. Recordem que les tirades de curts es ballen amb els braços avall i les tirades de llargs amb els braços en l'aire. Braços avall, tirada de curts. Braços en l'aire, tirada de llargs. Braços en l'aire més esportius i més descansats. La sardana, a més de les tirades, també es compon de 3 parts musicals que es toquen però que no es ballen. Totes 3 s'escolten bo i quiet. La primera és el bell principi i serveix per mostrar el tempo als balladors. Si s'ha de ballar més ràpid o més lent. Es diu introit o preludi. La segona és abans de l'última tirada de llargs, es diu contrapunt i permet fer un descans als balladors. Tant l'introit com el contrapunt són tocats pel flabiol i s'escolten a lloc amb els braços avall. El flabiol també serveix per advertir que sonarà una nova sardana. La tercera part és el cop final. És un cop sec després de l'última tirada. En aquest cas és la cobla en pes qui la toca. Els balladors aprofiten el cop final per portar els braços cap endins de la rotllana, amb un cop sec. Així es dona per acabada la sardana. Les sardanes no tenen pas un nombre fix de compassos, no són totes igual de llargues. Cada sardana tira els compassos que el seu compositor ha determinat. I quants compassos són això? Doncs, per exemple, la Maria de les Trenes té 27 compassos a la tirada de curts i 83 a la de llargs. La Llevantina tira 29 de curts i 91 de llargs. I la Santa Espina tira 23 de curts i 87 de llargs. Aquí tenim una representació gràfica del nombre de compassos d'aquestes 3 sardanes. Tot plegat significa que quan comença la sardana els balladors no saben la durada de les tirades. I com que quan acaba la música, acaba la tirada, també ha d'acabar el ball, això vol dir que almenys un ballador haurà de fer servir les primeres tirades per comptar-ne els compassos. D'aquesta manera podrà donar les indicacions pertinents a la rotllana i poder acabar plegats amb la música. Però això són figues d'un altre paner i aquesta història s'explicarà més endavant. I finalment, pel que fa a les tirades a l'hora de ballar, heu de saber que comencen i s'acaben amb els peus junts. Peus junts en començar, peus junts en acabar. I aquesta observació que dit així sembla trivial i sense transcendència, ja veureu que obrirà la verdadera caixa dels trons. Ja ho veureu. L'esquema de la sardana de 10 tirades. I aquí les parts que ha reduït la sardana de 7. La sardana de concert, que només té 2 tirades curtes i 2 de llargues. Més informació de la sardana i dels altres vídeos del tutorial aquí sota a la descripció. Subtitles in your language are most welcome. Ah, tu també et quedes fins que han sortit totes les lletres. Doncs per tu, un repàs de les 7 tirades sobre una sardana ballada, a càmera ràpida i una mica esporgada. L'introit s'escolta quiet i amb els braços avall. Començarà la primera tirada.
Primera tirada de curs. S'està acabant la primera tirada i començarà la segona, que és igual. Segona de curs. Seguim amb els braços avall. Atenció al fiscorn i a la trompeta al principi de la tirada de llargs. La tirada de curs s'acaba amb peus junts. Tercera tirada, llargs i braços en l'aire. Atenció al fiscorn i a la trompeta, que marcaran la nova tirada de llargs. Quarta tirada, seguim amb llargs i braços en l'aire. Està a punt d'acabar la tirada. Faran peus junts i abaixaran els braços per fer curs. Cinquena tirada, curs i braços avall. Fixa't amb els passos curts, un punteig i un canvi. La tirada de curs s'acaba amb peus junts. Sisena tirada, llargs i braços en l'aire. Ara vindrà el contrapunt, braços avall i altre cop amunt, per fer la setena i última de llargs. Fixa't amb els passos llargs, 3 puntejos i un canvi. S'acaba la sardana, peus junts i braços endins o avall. I ja per nota, aquestes línies grogues als minuts 5:15 i 5:46 marquen el final de la primera tirada de curs i la primera tirada de llargs. Aquestes tirades no s'han pogut acabar amb els peus junts perquè estaven sent comptades.